Hola, per a finalitzar aquest mòdul número 5, anem a estudiar aquesta lliçó les mesures profilàctiques a dur a terme en general per a paràsits en aliments. Els millors mètodes per a combatre els paràsits transmesos pels aliments en general són principalment eliminar aquests paràsits als animals de consum per l'espècie humana i al medi i també el tractament dels aliments durant la seva producció i preparació, així com prevenir les noves contaminacions. Hi ha substàncies que es fan servir per a desinfectar aliments, com el permanganat potàssic i el lleuxiu alimentari, que en canvi no destrueixen els ous dels delmins. Tanmateix, el vinagre pur mata ràpidament el cis d'alguns protozous, però és ineficaç també contra els ous d'alguns delmins. Tampoc ens serveixen la majoria de les substàncies conservants habitualment utilitzades, com ara la salmorra, almívar, àcids, olis o espècies naturals, ja que són d'efecte reduït o nul sobre alguns ous i cists. En primer lloc, i respecte als vegetals, com hem vist a la lliçó 2.8, l'únic desinfectat químic conegut que es pot utilitzar en la pràctica per a la desinfecció de fruites i vegetals és el iode, a una concentració de 2.000 parts per milió en solució aquosa durant 10 minuts. En el cas del procés de potabilització de les aigües, per eliminar paràsits, bacteris i virus, precisa de dos processos simultanis. Una filtració amb un porus d'una micra o bé una coagulació-floculació i d'una halogenització, preferentment amb clor, amb les dosis habituals, però amb una alternativa a ozó, diòxid de clor o raig ultravioleta. I per a l'últim gran grup d'aliments, que són els productes càrnics, piscícoles i derivats, anem a veure les mesures profilàctiques més efectives. Entre els mètodes de conservació i tractament dels aliments hi cal citar, entre d'altres, el tractament tèrmic, la refrigeració, la congelació, la deshidratació, la salaó, la irradiació, el fumat, l'adobat i l'escabotxat. Començarem amb el tractament tèrmic. La cocció completa és el mètode més eficaç per prevenir aquestes parasitosis. Tanmateix, el desconeixement i els hàbits culturals hi generen gran resistència al canvi dels mètodes tradicionals de preparació. La refrigeració no és una pràctica antiparasitària útil, ja que els paràsits hi conserven la seva activitat. En canvi, amb la congelació, els protozous i els mins paràsits solen destruir-se, però poden sorgir dificultats en cas de sobrecàrrega del congelador o d'aparició de zones calentes per mala circulació de l'aire o fins i tot una capacitat de congelació insuficient. També un tall de corrent o una avaria pot comportar riscos. Hem de saber que cada estrella d'un congelador equival a una temperatura de congelació de menys 6 graus centígrads. Amb els mètodes de deshidratació i salaó, l'activitat de l'aigua es redueix als aliments, augmentant la concentració de soluts, bé per deshidratació o per addició d'agents com ara el clorur sòdic, etc. Però la mort dels paràsits es produeix amb una concentració de clorur sòdic superior al 9% durant 6 setmanes. Tampoc els processos de fumat, adobat i escabetxat en general, llevat d'excepcions, són tractaments fiables en l'eliminació de formes parasitàries presents als aliments. Seria necessari mantenir durant 35 dies una concentració del 2,5% d'àcid acètic i del 6% del clorur sòdic o almenys durant 13 dies unes menors concentracions. Els paràsits solen ser bastant sensibles a la irradiació, encara que aquest mètode en contínua investigació no és innocu i no està acceptat ni per tots els països ni per a tots els aliments. Les radiacions ionitzants el que fan és danyar l'ADN de l'organisme paràsit, evitant que aquest arribi a la maduresa sexual o que pugui reproduir-se. Aquestes radiacions són produïdes per raigs gamma, raigs X o bé electrons accelerats.
A dosis altes, més de 10 kilogreis, esterilitzen els aliments. A dosis mitjanes, entre 1 i 10 kilogreis, produeixen la pasteurització. I amb dosis baixes, menys d'un kilogrei, es fa el control de paràsits i d'insectes en fruites i vegetals. Ahí teniu l'equivalència d'un grei. En aquesta diapositiva observem una taula amb les dosis mínimes efectives d'irradiació necessàries per a inactivar les formes de resistència als aliments de diferents espècies paràsites. Al igual que l'anterior, veiem les dosis mínimes efectives, però cal destacar la gran diferència de les últimes tres espècies amb les anteriors. Això és degut a que en el cas de les anteriors espècies només és necessari evitar la seva evolució a estadis posteriors per a que no siguin infestants. En canvi, les tres últimes no evolucionen, són infestants perquè l'ésser humà actua com a hoste paratènic. Per tant, s'han de matar aquestes formes per a evitar la parasitosi i és per això que necessiten més quantitat d'irradiació. També es poden aplicar diversos mètodes profilàctics, ja que els seus efectes combinats, alta i baixa temperatura, pH baix, dèbil activitat de l'aigua, irradiació i ús de sals conservants, són majors quan s'hi combinen, com sovint passa en la conservació dels aliments. Els efectes es poden agregar o potenciar sent l'efecte total superior a la suma dels efectes aïllats. I per a finalitzar, existeixen altres factors de protecció, com ara el potencial d'oxidoreducció, la presència de diòxid de carboni i l'embalatge, que, units a altres factors, exerceixen importants efectes en la conservació d'aliments. També l'embalatge al buit prolonga el període de conservació de diversos aliments, que ajuda a evitar una contaminació posterior a la seva producció, que pot ser produïda per la seva manipulació o bé per artròpodes i rosegadors. Com sempre, a les quatre últimes diapositives teniu referències i enllaços per a consultar i ampliar el tema i les referències de les figures que s'han fet servir a la presentació. Moltes gràcies per la vostra atenció.